llenguatge i de paraules i de jocs de paraules avui en parlarem més a la columna, perquè avui és dimecres i és secció de llibres, també. I una altra, que la tenim aquí amb el Màrius Serra. Divertit el llibre, no s'ho perdin, eh? Divertidíssim. Jugarem amb paraules. El Màrius Serra és un senyor que és enigmista, que això m'agrada molt, i escriptor. I ara, doncs, i és el que firma els jeroglífics, no, ja ho direm, els mots encreuats de l'avantguàrdia. I amb ell, doncs, l'hem entrevistat i ens ha proposat ja un primer joc. Un joc de paraules. Un joc de paraules. Una cosa que es diu un logogrif. Logogrif? Sí. Bé. Anem a veure-ho? Sí. Vinga. El repte estribaria en veure, amb aquestes lletres de Júlia Otero, quin logogrif podríem fer. És a dir, quina paraula contindria això de Júlia Otero. Toro, potser? Jo el que dic és que n'hi ha una de molt important, de 7 lletres, que cada any, pel 22 de desembre, ens omple la vida. Podria ser toro. No, una de 7 lletres, ho fem una mica més complicat, que cada 22 de desembre allò ens omple d'alegria a uns quants, no a tots. Aquest és el logogrif i jo crec que tenim tots la solució, no? Quina paraula podem composar amb Júlia Otero que sigui diferent? Però sobraran 3 lletres, eh? Sobraran 3 lletres, sí. Totes no, eh? Quin és? El 22 de desembre? Fum, fum, fum. Anem a comprovar. La què, diuen? La què? La L amb la O, la T, la R, la loteria. Diu la Júlia, diria jo, en la loteria sóc el número 1. Els llibres són objectes plens de paraules i les paraules són plenes de lletres, però dins seu, dins d'aquestes paraules, hi caben mons sencers, com per exemple els que hem intuït a l'entrevista del Manuel Rivas o dels llibres que ara en parlarem amb l'Òscar López, com fem aquí cada dimecres. Avui tenim un dia molt literari, eh? Sí. Molt literari. Per on comencem? Per Màrius Serra, per exemple. Ah, molt bé, el senyor del joc. Supercalifragilisticoespialidoso, aunque al oír decirlo suene enredoso. Quien con Aquests rapidez joves deuen saber. Sabeu això de què és, no? Sí? Jo crec que és una d'aquelles paraules, ja que parlem dels jocs de paraules, que els nens petits aprenen per demostrar als adults que ja són prou grans per fer una paraula tan llarga com aquesta, supercalifragilisticoespialidoso. Jo de la segona part no me'n recordava ja. Supercalifragilisticoespialidoso. Coespi. Supercalifragilisticoespialidoso. I dic una persona que ho fa al revés. Ho ha llegit al revés, això, però jo no soc jo aquesta persona, eh? Ni el Màrius Serra tampoc. No, encara que ella sap molt d'això, eh? Oh, moltíssim. És el gran enigmista d'aquest país. Doncs parlem del Màrius perquè acaba de treure un llibre que és un autèntic... Mira. Deixa'm-el, aquí està. Un llibre que és una autèntica... Jo no sé si dir vademecum, una enciclopèdia, el llibre definitiu dels jocs de paraules. L'ha tret en català i en castellà perquè no és exactament una traducció, perquè hi ha moltes diferències. És un llibre divertit, erudit, entretingut, però saps què? Que millor que li preguntem a ell, que segur que ho pot definir perfectament. Doncs sí, és un llibre per jugar, un llibre per llegir, però un llibre per llegir a salts. En aquest sentit, sí que trobar molts jocs de paraules inventariats, explicats i sobretot exemplificats, el que pretenc és que indueixi a agafar el llibre i jugar-hi, saltar-hi, no llegir-lo de la primera pàgina a l'última. Parlar de coses definitives ho hauríem de posar sempre entre cometes. Sí que és una obra de referència en la qual he estat treballant molts més anys dels que he invertit escrivint-la, perquè ara fa 12 anys ja que vaig fent col·laboracions regulars en premsa sobre aquest tema i, per tant, fa molt de temps que em vaig documentant, des que vaig caure a la marmita aquesta plena de sopes de lletres. Probablement el palíndrom, és a dir, les frases cap i cua, van ser les que a mi em van fer entrar en aquest món de Verbàlia, en aquest món dels jocs de paraules. I probablement dins dels palíndroms el que més em va fascinar va ser descobrir que amb el nom de la nostra llengua, en català, si el desplegàvem, podíem llegir igual cap endavant que cap enrere, català a l'atac. Català a l'atac, anar-ne, pagar-ne, banda, pagar-ne, La prova, he fet el palíndrom amb el vídeo, eh? Enrere, el català a l'atac. Hi ha molts, de palíndroms. Per exemple, no sé si tu... Serrat Tarrés, Home, és aquest... Dolent, aquest palíndrom. Sí, molt dolent. Sara Varas, per exemple, aquesta bailaora. Sara Varas també és un palíndrom. Ah, clar, això no ho sabia. Com que no he fet un disc...
Que no ha fet un disc? La Saravares no balla. No, balla. Ah, te la torno, balla. La Saravares és ballar. D'aquestes Hi ha un molt bo també en castellà, que el tinc anotat perquè jo no me'n recordava de memòria, que diu «Dávale arroz a la zorra el abat». El abat. Que es veu que és molt famós. També. Sí, és molt famós. Bueno, a part de palíndroms, la veritat és que el llibre ve ple de jocs. Per exemple, hi ha un que a mi m'agrada molt, que és el pangrama, Pangrama. que consisteix en fer una frase que contingui totes les lletres de l'alfabet. Totes. I tinc una. Ah, Diu... però l'has fet tu sol? No, l'he copiat. No, home, diu... No, home, noia, Quin nivell. No, home, és que és molt complicat. L'especialista Això el literari, Mario que la Serra. copia com Però és molt bona, d'altre. fixa't, diu... Jove xef, porti un whisky amb 15 glaçons d'hidrogen. Aquí estan totes les lletres de l'alfabet. No falta ni una. Però per dir una cosa absolutament surrealista. Home, sí, clar, però és un joc, en definitiva. Ja. D'aquests te'n tens moltíssims. La veritat és que el llibre està força bé i qui vulgui jugar, a més, té una oportunitat molt bona, que és jugar... Aviam, Amb això. tenim la portada, no? Sí, la veiem ara. La veiem? Sí. Doncs... Aquí no, aquí. Ah, aquí. Ara. Millor ara. El Mario Serra, que és un cachondo, s'ha muntat un concurs molt divertit, que consisteix en posar 31 fitxes i es pot formar un endecasíl·lab, que té a veure amb el tema de l'enginy. Qui ho encerti i qui primer ho envia a l'editorial pot guanyar 1 milió de pessetes amb llibres. Tant amb el llibre en castellà com amb el llibre en català, perquè són dos endecasíl·labs absolutament diferents. Vull dir que, a més de passar-s'ho bé amb el llibre, doncs poden guanyar 1 milió de pessetes. Escolta, ara que arriba Nadal i moment de fer regals, per molta gent, tant vull dir, de seguida està a punt de cagar el tio, ja. Aquestes coses, més Reis i Pare Noel... Un llibre, això, per aquests nanos d'aquesta edat, segur que és una edat perfecta per jugar amb això, sí o no? Crec que sí? O voleu un escalèstric, encara? Una Barbie... O una Barbie. Voleu una Barbie? No. Ai, senyor, no anirem enlloc així, Molt bé.